Smile and Learn. Hola amics, avui aprendrem la importància de fomentar un consum responsable. Alguna vegada has sentit a parlar sobre aquest tema? El consum responsable és un concepte que parla de la importància de consumir productes d'acord amb les nostres necessitats reals, escollint opcions que afavoreixin tenir cura de l'entorn i l'equilibri social. A vegades, les persones comprem i consumim masses productes, molt més del que realment necessitem. Massa roba, masses joguines, masses aparells electrònics... Creus que realment necessitem tot això? Podríem intentar aprofitar més el que tenim sense haver de comprar coses noves? El consum responsable es basa en el truc de les 3 R's: reduir, reutilitzar i reciclar. Mira aquesta cistella de compra. Podem reduir comprant 2 ampolles grans d'aquesta beguda en lloc de 6 llaunes petites. Tindràs el mateix producte, però hauràs guanyat menys que escombraries. Podem reutilitzar aquest pot de vidre per guardar altres aliments. També podem reutilitzar aquests fulls escrits per una cara per prendre notes a l'altra. L'últim pas és reciclar. Podem reciclar materials com el plàstic, el vidre o el cartró. Sabies que reciclar 8 caixes de cereals es pot fabricar un llibre? Consumir productes que no necessitem pot resultar molt perjudicial pel planeta i per això cal que canviem alguns hàbits. A continuació, t'expliquem algunes idees. Planifica les teves compres i fes una llista del que necessites. Això t'ajudarà a estalviar diners i evitar comprar productes que no necessites. Compte amb malgastar el menjar. Sabies que cada llar llença a l'any 76 quilos d'aliments a les escombraries? Per evitar aquesta situació, cal preparar o comprar només el menjar que consumiràs. Com dèiem abans, planificar bé la llista de la compra és un aspecte clau per no comprar més del que necessites. Evita els productes envasats o empaquetats per no generar residus. Si no és possible, tracta que siguin envasos que puguis tornar a fer servir i que es puguin reciclar. Descobreix els mercats tradicionals i compra productes locals. Aquests llocs solen comprar a productors de la teva mateixa zona i així que els productes seran més frescos i sostenibles. A més, tampoc hauràs de desplaçar-te agafant el cotxe i ajudaràs a reduir la contaminació que s'origina en transportar els aliments des de molt lluny. Evita utilitzar bosses de plàstic. Pots portar les teves de casa o començar a utilitzar bosses de roba. Sabies que cada any 8 milions de tones de bosses de plàstic acaben als mars i oceans? És una notícia horrible per tots els animals i el seu ecosistema. Aprofita al màxim productes com la roba, el calçat o els dispositius electrònics, mòbils, videoconsoles, etc. Anar a la moda o comprar sempre l'últim model implica que anualment contaminem molt més, desaprofitem milions de litres d'aigua i generem tones de residus. Has sentit a parlar del upcycle o el supra-reciclatge? Es tracta de reutilitzar de manera creativa materials de rebuig o residu per a fabricar nous objectes. Com has pogut veure, contribuir a un consum responsable és una cosa molt senzilla. Només has de pensar, necessito totes aquestes coses en el meu dia a dia? Com influeix tot el que comprem en el medi ambient? Recorda el truc de les 3 R's: reduir, reutilitzar i reciclar. Consumir productes que no necessitem pot resultar molt perjudicial pel medi ambient. Amb petits hàbits i idees com les que t'hem explicat, estaràs cuidant el planeta. Comptem amb tu. Tenir cura de la natura és a les teves mans. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.